Com esteu aquest divendres? Les temperatures tocaran fons a primera hora. Esperem encara valors 1 o 2 graus més baixos que els d'aquest dijous i, per tant, l'ambient més hivernal d'aquesta setmana. Després, durant el cap de setmana, a poc les temperatures s'aniran recuperant, especialment ho faran de cara a diumenge. Esperem que, en general, aquest divendres sigui un dia amb predomini del sol, però de cara al cap de setmana esperem l'arribada d'una nova borrasca que tornarà a fer augmentar els núvols dissabte i, a més, deixarà alguns plogims amb força comarques, més probables a Ponent i també, sobretot, en comarques del sud, que és on hi ha més possibilitats que hi plogui amb ganes. De fet, si ens mirem amb probabilitat que se superin els 5 litres per metre quadrat, que plogui amb ganes, per tant, fixeu-vos que és sobretot al sud i també en alguns sectors del Pirineu on hi haurà aquestes possibilitats elevades de precipitacions. De cara a diumenge, el temps millora, algunes clarianes més, sobretot a mesura que vagi avançant la jornada i, en definitiva, un cap de setmana encara, però amb un temps bastant insegur. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens heu enviat.